Smith. Gràcies, Illana. Bueno, primer de tot, bueno, soc la Mònica Sanz, ja treballo a l'Oficina de Processos i Administració Electrònica, amb els meus companys, per presentar-vos com hem fet la gestió documental dintre del tramitador genèric. Abans de res, us volia presentar la nostra intranet, perquè la intranet de Processos i Administració Electrònica hi ha moltíssima informació i per la part de, veieu que hi ha un banner de la Taís, de la nostra companya, del tramitador genèric, i que aquí trobareu molta informació de lo que és el tramitador genèric. Sempre tenim accés des d'aquí als entorns de preproducció i producció, i que aquí tenim una sèrie d'informació molt valuosa. Són guies, hem fet vídeos i tenim una guia de la qual parlaré després, que és la guia per la implementació de la gestió documental dins del tramitador genèric. Vull dir que la informació, que ara en parlarem molt ràpid per sobre, perquè tota la informació la tenim a la nostra intranet. Això és un extracte de les formacions. És que estic veient moltes persones que ja han fet la formació amb nosaltres, amb el Jaume Sardà, que hem fet 4 sessions de gestió documental, i és una síntesi d'aquella formació que durava 5 hores o més hores, i hem volgut fer una mica més curtet, però una mica ve a ser el mateix. Així que una mica de paciència als que repetiu. Pels que no ho coneixeu, el tramitador genèric és un gestor d'expedients corporatiu, com ens ha dit la Iana, per atendre qualsevol tipus de procediment, sempre i qual no tingui un back office propi, un sistema d'informació propi específic pel seu departament, o bé perquè sigui una subvenció o ajut, perquè s'hauria de tramitar per la Taís, que després la presentaran, i que no sigui un tràmit que sigui objecte d'una activitat econòmica d'empresarial que es gestionaria a través del TEI, que ho presentarà el Jorge. Per tant, tota la resta de famílies de processos, sobretot estem tenint processos d'ordenació de l'activitat, es poden gestionar amb el tramitador genèric. Està connectat amb totes les plataformes electròniques corporatives, com amb els portals de GenCat Tràmits, EACAT i també Canal Empresa. També estem tenint processos que són d'iniciats d'ofici, com és el sancionador, que ja en tenim 4 o 5, que són experiències que s'inicien des de dintre, per dir, bueno, de gestió d'ofici, i que després es publiquen cap als portals corporatius. I també s'està començant a treballar amb tràmits interns, exclusivament interns, com són provisions de llocs de treball, etc. Estem aquí sobretot perquè el tramitador genèric ofereix tota la tramitació de format electrònic, des del principi fins al final, perquè està integrada, com hem dit, amb les sol·licituds des del principi, que ens venen a través dels portals corporatius, però a més podem generar directament còpies electròniques, notificacions electròniques, podem generar taxes, o sigui, fer servir les cartes de pagament. I evidentment, la gràcia, i per això estem aquí, és que estem connectats amb el gestor documental corporatiu, amb l'Aresta. Actualment, això ho explicaré una mica més endavant, però actualment estem connectats amb els serveis que ofereix Aresta per la part de la fase de tramitació de l'expedient, és a dir, els expedients que estan oberts. No sé si s'ha explicat abans que hi ha dues peces tecnològiques. Doncs estem connectats amb la PSGD i en un futur, en la fase 3, que és la que encarem per al 2018, el que volem és poder foliar l'expedient, poder tancar, foliar, fer l'índex i poder traspassar els expedients en base a les taules d'avaluació a l'IARXIU. Aquesta fase última no la tenim encara, però esperem que durant el 2018... Amb això vull explicar, vull dir que nosaltres encara el tramitador genèric es va desenvolupar en el 2015 i es va desenvolupar sense tenir en compte la gestió documental. Un cop es va crear i es va publicar el protocol d'arxiu i vam ser conscients de que havíem de fer aquesta integració com una de les prioritats del tramitador genèric, ens ho hem plantejat com... Bueno, és un projecte a llarg termini o a mig termini, no? En 3 fases. Una primera fase és adaptar el sistema d'informació.
és una cosa, una obvietat per molts de vosaltres, però quan ho explico a les formacions la gent es queda parada. Els documents no tenen metadades de per si. Qui posa, ho dic molt malament de cara als arxivers, però és així. O sigui, els sistemes d'informació són els que enganxen les metadades en els documents, en els expedients i en les sèries. Un document per si no té metadades. Per tant, el sistema d'informació, el que sigui, ha de crear un espai on poder informar aquestes metadades. I sàpiga totes les lògiques de que si tens un document del tipus A, ha de tenir unes metadades determinades. I si és un document del tipus B, ha de tenir unes altres dades determinades. Això, insisteixo, una obvietat, però no ho és. O sigui, necessitem canviar el tramitador i adaptar-lo a poder recollir aquestes metadades i en base a unes polítiques. La política que ens va donar Aresta, el protocol d'arxius de la Generalitat. Això ens va portar mesos fer-lo. Primer perquè van ser dels primers back offices que es feia la transformació i bueno, en ser els primers també te vas trobant amb dificultats. Després, durant aquest any 2017, després m'extem més amb tots els reptes que vam trobar i com els vam anar superant. La segona fase ha estat aquesta durant el 2017, que és no només vam fer la primera part, que era adaptar el back office, i després connectar-nos tecnològicament, connectar un sistema d'informació amb l'Aresta, amb els serveis que tenien disponibles en aquell moment, que eren donar d'alta un expedient, donar d'alta un document, poder modificar metadades. Això és el que s'ha fet durant el 2017. I ara, en el 2018, durant aquest temps, 2017, hem estat convidant, animant a tots els GTMs que anessin analitzant els tràmits que ja estaven incorporats en el tramitador genèric. Parlar-nos dient, aneu informant les metadades perquè en un moment donat haurem de començar a transferir els expedients a l'Aresta. I en aquest, durant l'any 2018, tenim previst evolucionar el tramitador genèric, com us he dit abans, per poder-nos connectar a tots els serveis que ens ofereix l'arxiu, que són el tancament, el foliat parcial i alguna sèrie de nous serveis que durant aquest any l'Aresta ha anat evolucionant. Amb això dono de la raó a la Montserrat Segalés, no ha marxat, que és cert que evolucionar peces, tots anem amb una velocitat diferent i quan t'adones i vols integrar-te amb l'Aresta resulta que ells han fet més coses, llavors nosaltres ens hem d'anar, sempre hi ha una dificultat, no, amb això, que hem d'anar avançant alhora vigilant el que fan les altres eines de les quals depenem. I bueno, durant aquest any també hem detectat una sèrie d'evolutius que amb les formacions que hem fet hem recollit millores dels alumnes que també les volem incorporar en aquest 2018, millores d'usabilitat de l'eina. Llavors, ara vaig a fer un zoom per tots aquells sistemes d'informació que voleu fer l'esforç i que haureu de fer l'esforç d'integrar-vos amb l'Aresta, us explico una mica els reptes que ens vam trobar nosaltres. El primer és que va ser sorpresa, el tramitador genèric era el que havia d'informar les metades, nosaltres no ho sabíem, llavors això havíem de crear espais dintre l'aplicació per recollir aquestes informacions. Amb això, les metades necessàries, amb això vam comptar al 100% amb la Subdirecció General d'Arxius, amb el Lluís, amb el Jaume, amb la Sílvia, i treballar, vam estar treballant durant mesos i mesos i mesos per poder intentar fer l'eina el més bueno, fidel possible amb el protocol. Un altre dels nostres objectius era no penalitzar el gestor. En definitiva, el que volem és que sigui transparent per la persona que està tramitant. Si la persona que està tramitant cada cop que ha de pujar una resolució en el tramitador, cada cop que ha de generar un certificat, no podem estar que informi 15 metadades sobre document. No, això era inviable. Havíem de trobar la manera de que fos el més automàtic possible, aprofitant les lògiques de l'aplicació del tramitador i les lògiques de l'Aresta. La manera que ho vam implementar en el tramitador genèric és única, perquè és una aplicació que no té res a veure a priori amb la TAIS i no té res a veure a priori amb el TEI. És a dir, podem aprendre uns dels altres, però una cosa que sobta molt a la gent és per què no ho feu tots igual, perquè a vegades no és possible tampoc. És pròpia pel tipus de processos que fem servir, pel tipus de tecnologia que fem servir. Un altre repte important va ser que, a diferència de la TAIS, que només és un tipus de
de família de procés, que són les subvencions, el tramitador genèric aborda qualsevol tipus de procés. Per tant, no podríem dir sempre són els mateixos documents, sempre són els mateixos tipus documentals, sempre són les mateixes sèries. No és possible. Llavors, vam haver de pensar com ho fèiem perquè per poder abordar tràmit a tràmit amb tota la seva diversitat. Un altre repte va ser el fet de que el tramitador genèric no té fluxos, no té workflow, no marca una tasca, després una altra tasca i una altra tasca, i no obliga a passar per tots els passos, és totalment lliure. Això ha sigut una gràcia perquè hem pogut absorbir molts processos que a priori pensàvem que no podríem treballar amb el tramitador genèric, com era el sancionador, que és molt, molt complexa. Això ha sigut una gràcia, però a l'hora de gestionar gestió de documental era una dificultat perquè no obligàvem al gestor que ara havies de fer una notificació amb aquest document i no pas amb un altre. És totalment lliure. Per tant, tota la responsabilitat de la qualitat, això entro més endavant, recau sobre les persones, no està en la màquina. La màquina ofereix unes oportunitats, però aquí comptem al 100% amb l'anàlisi que fa el GTM, amb la persona clau és l'administrador que informa aquesta, que configura el tramitador genèric per aquell procés concret, i en la bona praxis del gestor. Després veurem com es fa. Un altre hàndicap que tenim és l'explosió de tràmits que ha tingut el tramitador genèric. O sigui, ha sigut exponencial, cada dia van entrant nous tràmits i hi ha molta pressió per part de les unitats que no dona temps a absorbir tota aquesta cua de tràmits en els GTMs. Llavors s'han anat incorporant tràmits en el tramitador genèric i en molts casos sense gestió documental. I nosaltres per això durant aquest 2017 hem estat fent evangelitzant, hem estat fent formació, hem fet una guia, hem donat una metodologia per intentar que tot aquest gruix de tràmits entressin amb unes metades mínimes, no? De sèrie i de documents. Però entenem que els GTMs no tenen aquesta capacitat d'absorbir aquesta quantitat de tràmits. I bueno, insisteixo, el repte era assegurar la qualitat de les dades. La tecnologia, les lògiques que té el tramitador genèric arriben fins on arriben, però en definitiva, al final, la responsabilitat recau sobre les persones. Les persones que, dic, fan l'anàlisi, que això es trasllada al tramitador i després que el gestor sigui rigorós en respectar la mecànica de com ha de funcionar, no? Llavors, com ho vam implementar? Doncs ho vam implementar amb una nova pestanya, així baixant ja a l'omicro, una nova pestanya de configuració de l'administrador, que es deia, és una pestanya que es diu gestió documental. I allà té tres àmbits per treballar. A nivell de sèrie, a nivell expedient, que ha de fer molt poca feina, i on té més el gruix és a nivell document. Document a document, amb un invent que vam fer que es diu document predefinit. Després ho explico més. ¿Vale? Però el clau és que l'administrador té un nou espai per configurar la gestió documental. I després el gestor ha de fer unes pràctiques, però que intentem que sigui el més fàcil possible. Durant aquest any, la integració tecnològica ens van veure abocats a dir que la gent no està... No, el que veiem és que en els tràmits estaven incorporant el tramitador genèric sense gestió documental. Tot i que ho havíem adaptat al back office, doncs no s'introduïen. De fet, ara d'octubre al novembre hem fet un estudi i després d'haver fet 4 sessions de formació, més de 140 persones que han passat per la formació, tenim un 56% dels tràmits amb metadades informades. Val? O sigui, ens falta encara camí i són tràmits que estan a producció. Vull dir, aquests tràmits no podran passar esta. No podran, perquè, com diem, així petarà, donarà error, no podran passar. Per això, en veure ja aquestes dades eren pitjors fa un any... I vam crear una guia, que la teniu a la intranet, vam crear una plantilla com un instrument d'ajut en els GTMs per recollir d'una forma ordenada i amb les lògiques del tramitador
les metadades, seguint el perfil de l'aresta, i vam estar, doncs, i això, vam fer 4 sessions per explicar tota aquesta metodologia en col·laboració inestimable del Jaume Cerdà. Això sí que és un exemple de cooperació. Hem estat treballant durant molts mesos coordinadament amb la subdirecció d'arxius, amb el Lluís, la Silvi i sobretot el Jaume. I ara què ens hem vist? Tal com ho teníem, muntat en el tramitador, si obríem la porta de que la integració estava feta, i ara depèn de nosaltres, depenia dels administradors funcionals d'obrir la porta i començar a transferir els expedients. I vam veure que, com no es podria fer, hagués petat, hem fet un evolutiu copiant-nos d'una idea que vam veure de la Thais, de que fos el propi administrador de cada tràmit que seleccionés i triés si aquell tràmit estava preparat per passar l'aresta. Això, a les persones que esteu treballant amb el tramitador, és una novetat d'avui, de preproducció. O sigui, hi ha un flag nou, perquè vam dir, no podem obrir això, quantitat d'expedients que estem al voltant de, no sé, de 6.000 o 7.000 i que comença a donar errors. Per tant, delegarem en els administradors que, si el seu tràmit està configurat correctament, pugui posar un flag de dir, a partir d'ara comença a transferir els expedients. Amb això farem també una instrucció, val? Per intentar estalviar que comenci a donar error i que l'aresta comenci a queixar-se i que comenci a trontollar tot el sistema, no? Això és una evolució que hem hagut de fer aquest últim trimestre, preveient això. També hem de garantir de que, a banda de que el tramitador contingui les metadades, l'aresta ha de rebre per part de les àrees d'organització un avís d'alta. No sé si s'ha parlat aquí, però l'aresta necessita que s'empleni una plantilla, un formulari, per dir, ep, que sóc una sèrie que vull jugar amb això de l'aresta. Llavors, això s'ha d'enviar a hi ha un procediment, l'alta a l'aresta. Si l'alta de l'aresta no està donada, donarà error quan el tramitador vulgui informar. No hi ha una alta directa, s'han de fer aquest pas previ. També ens hem de garantir això. Llavors, el repte nostre del gener 2018 és començar en aquests tràmits, que són aproximadament 2.900 expedients que estan correctes, que nosaltres hem pogut fer un estudi, puguin anar començant a transferir-se a l'aresta i bueno, això ha de ser transparent per l'usuari final, si no, mal andamos. Per tant, els actors fonamentals pels que treballem amb el tramitador genèric en aquest àmbit de la gestió documental són el GTM, fonamental. Han de recollir tota la informació d'anàlisi amb un instrument que nosaltres hem creat com a ajuda, no és obligatori, però és una ajuda, és un Excel, és una plantilla, el suportat amb una guia, i perquè és la manera de que després l'administrador, amb tota aquella informació, la pugui mecanitzar i introduir dintre del tramitador genèric. I finalment, com dic, el gestor, que ha de saber exactament què és el que ha de fer per poder aprofitar-se de tota la feina que ha fet el GTM i l'administrador. Bueno, els instruments que hem fet és aquesta guia, una plantilla d'anàlisi documental, que us dic, és aquest Excel, i sobretot una d'alta, la sèrie en l'aresta. Llavors, si us sembla, entraríem un moment. Veieu que vam crear una nova pestanya dintre del ministre... Es veu? Ai, m'ha passat el mateix que tu. Ara? Sí? Ah, Marta. Dintre d'administració, configuració del tràmit, aquesta és la novetat. Això estic dintre de l'administrador, gestió documental. I perquè ho veiéssiu, entro un moment... Ai, ara m'he equivocat. Socor! Estic venent la intranet, Sempre ho faig.
ho entenc. No sé, m'agradaria fer això més petit, però no sé com. Merci. Gràcies. Doncs això és el tramitador genèric. És la bústia, la primera pantalla d'accés. Jo tinc permisos a molts tràmits de formació, això és a preproducció. Res, simplement veieu que això és un... És una safata on tinc la cerca dels expedients que faig servir per la formació i, bueno, per curiositat, perquè veieu, això és un expedient. Vale? Aquesta capsa és un expedient i a dintre conté els documents. Aquí, en aquest expedient no hi ha res, però ara buscaré un. A veure aquest. Ara estic com a perfil de... Soc un gestor que està gestionant aquest expedient que té aquest codi, que seguim el patró que ens indica el protocol. Aquí hi ha la informació que és informativa pel gestor, és informativa, no pot ni editar ni res, de la sèrie, l'òrgan i el productor, l'òrgan, sempre em lio amb això. I això és un document, per exemple, la sol·licitud que ha entrat pel GECID. Si volem veure quines metadades té, doncs obrim. Aquestes metadades ja hem posat un automatisme perquè sempre el tramitador genèric, per totes les sol·licituds que entren a través de... O sigui, hi ha una sèrie de lògiques que ara no venen al cas, però que en aquests documents el gestor no ha de fer res, perquè ja entren, automàticament es carreguen una sèrie de metadades que estan pactades i estan pactades i organitzades. I això no sé què per què es penja. Bueno. Ara se m'ha penjat. Bueno, sort que tinc el... És igual. El que volia mostrar a nivell administrador... No, salta. Aquí... Veieu aquesta pestanya? Això, ara estic com a administradora. Doncs aquesta és la pantalla. Estic a dintre de la sol·licitud d'accés a informació pública. Aquest tràmit es gestiona amb el tramitador genèric. L'administrador, estic a preproducció, això és un entorn de proves i potser alguna cosa no s'ajusta exactament, però perquè us feu una idea, s'informen a nivell de sèrie tres metadades, que són el codi de la sèrie, el productor i l'òrgan del codi SAC. No fa validacions, de moment, espero que l'any que ve ja puguem fer validacions, però ara per ara no. I aquí es recullen tots els tipus documentals que funcionaran, els tipus documental que funcionaran aquest expedient. Llavors, l'element clau del tramitador és la creació de documents predefinits. Un document predefinit és un conjunt de metadades. És a dir, que una resolució, ja li vaig a donar aquí, ha de tenir una sèrie de metades sempre. I això ho decideix el GTM, l'arxiver, l'arxivera, no? Llavors, el gestor, cada cop que ha d'incorporar una resolució, arrossegarà la resolució i ja se li carregaran les metadades que el GTM bonament ha pensat. És a dir, que no s'ha de fer gaire cosa més. Llavors, hi ha processos com el sancionador o altres tipus de processos que tenen moltíssims documents predefinits. I és que li dono aquí, no funciona. Bueno. Val? I això és la pestanya... La pestanya de l'administrador. Com ho tinc en PowerPoint? Se m'ha acabat penjant. No té alternativa. Ja, mira. Tanco, Si no, els meus companys em mataran. Per tant, l'element clau és el document predefinit, que és el conjunt de metadades. L'administrador ha de crear... És un conjunt de metadades per cada tipus de document que existirà en aquell expedient. Si n'ha d'haver tres tipus de resolució, una estimatòria, una desestimatòria i una no sé què,
doncs haurà de pensar si les metades són diferents, haurà de crear tres o dos documents predefinits com sigui necessari. Segurament no, però es pot donar el cas. A cada document predefinit se li pot, a més, associar una plantilla. La plantilla és la manera de construir, generar documents, combinar correspondència. I l'únic que ha de fer el gestor és després, quan ha de crear aquesta resolució, ha de triar aquell document i ja està. Tenim un sistema, tots els documents que formen part d'aquest expedient s'aniran a l'aresta. Com vam pensar que el tramitador volem que sigui sempre flexible i que sigui una eina de treball de veritat, tenim una figura que es diu document de treball. El document de treball són documents o fitxers que voleu que s'incorporin a l'expedient però que no formen part de l'expedient, no hauríem d'anar a l'aresta. Llavors tenim un flag que es pot marcar, el gestor o l'administrador pot marcar i dir, bueno, doncs això és una documentació de suport, una normativa, un correu, un informe que no ha de formar part d'aquell expedient, no hauria d'anar a l'aresta, però el puc tenir en el tramitador dintre el meu expedient perquè m'interessa tenir-ho. Val? Què més? I a nivell de, ja ho he mostrat una mica abans, que a nivell d'expedient l'administrador no n'ha de fer res, perquè ja van fer les lògiques per arrossegar i anar agafant les metadades necessàries de nivell expedient, les arrossega i les agafa d'altres llocs. Vull dir que no s'ha de configurar res. Tota la feina, gairebé tota la feina, recau sobre la creació de documents predefinits. I ja està, ja està un minut. I també el que vam crear és un cercador nou en el tramitador per cercar documents. Es podran cercar tots els documents que vulgui per qualsevol de les metadades informades. Per tant, una unitat podria dir, vull saber tots els documents que ha emès el meu òrgan independentment del tràmit. Puc cercar qualsevol document que sigui del tipus resolució o combinar diferents tipus de metadades. Val? Només rescatarà aquells documents dels quals la persona que està fent la cerca tingui permisos, perquè també hi ha tota una gestió d'usuaris. Vull dir que, no sé, se m'està venint al cap que si l'arxiver vol fer cerques hauria de tenir permisos de tots els processos als quals... Val? I ja està. Bueno, una curiositat, si algú vol, que això a la formació ho vam ensenyar, que un document qualsevol d'aquí, doncs això li vaig demanar a la Marta Cruelles del CETITI que em fes un pantallazo de com es veu a l'aresta. O sigui, a l'aresta arriba, hem de tenir fe. O sigui, pugem un document i es carrega l'aresta, de veritat, i es carrega en aquest format de que diu l'òrgan, el tipus documental, de veritat. I això, també ho dic, que keep calm, que solo son metadades. Gràcies.